Hola, veus, el Departament de Salut de la Generalitat no descarta confinar a casa els habitants del Segrià pels rebrots de coronavirus. Així ho ha assegurat la consellera de Salut, Alba Vergés, qui admet que si es fa cas de les mesures decretades no s'haurà d'endurir el confinament. El govern ha constituït aquest diumenge un gabinet per fer un seguiment diari de l'evolució del coronavirus al Segrià. El nou òrgan es reunirà diàriament i s'hi coordinaran les actuacions. De moment, les dades de contagis diaris continuen sense ser gaire esperançadores, ja que en només 24 hores s'han detectat 140 nous positius a la plana de Lleida i només un a la regió de l'Alt Pirineu i Aran, una xifra que suposa un lleuger descens respecte a dissabte, quan se'n van detectar 155 nous contagis. La xifra de morts es manté en 240 víctimes i 1.350 persones ja han superat la malaltia des de l'inici de la pandèmia. Fins aquest diumenge, els ingressats per Covid-19 als hospitals de Lleida s'han elevat a 49 i hi ha 6 persones a les UCI. Deixem de banda les dades i parlem de l'àmbit educatiu, i és que els 1.694 estudiants de Ponent que havien de fer les proves de selectivitat a Lleida finalment podran fer-les a una de les 9 seus de la capital, tal i com estava previst. Aquests estudiants hauran d'acreditar el motiu del seu desplaçament i hauran de portar la declaració d'autoresponsabilitat. També hauran de presentar un comprovant conforme s'han matriculat a les proves on hi consten els horaris i la seva assignada. La comissió organitzadora de les proves d'accés a la universitat recorda als alumnes que hauran d'anar directament a la seu de la prova i un cop finalitzat l'examen hauran de tornar directament al seu municipi de residència.